Començam repassant imatges del dia d'avui des de Mallorca a Calaferrera. Veiem aquest cel bastant carregat que teníem principalment a Mallorca i a Menorca. Uns ígols que no eren molt actius però que han arribat a deixar algunes plogudes. La majoria de casos brusques, però en alguns altres casos, com per exemple Capdepera, sí que hem arribat a acumular 4 litres per metre quadrat. Una situació que segurament repetirem en vista demà amb més ígols a Mallorca i a Menorca, més sol a Eivissa i a Formentera. Bon vespre, una situació de contrastos la que hem viscut avui, depenent de la banda de les illes on ens trobéssim, ja que Eivissa i Formentera ha tornat a lluir bastant el sol, també ha lluït el sol cap al ponent de Mallorca, però la resta, els ígols han estat més protagonistes, ígols de tipus baix, que han arribat a deixar aquestes plogudetes anecdòtiques que, insistim, demà també es podrien repetir. Tot això en un context de baixada de temperatures, unes temperatures que avui ha costat pena que arribessin a superar els 20 graus, ha passat cap al sud de les illes, però la resta no hi hem arribat. Repassam, de fet, aquests registres d'emperatura del dia d'avui. Com veus, a punts de les Pitiuses i també cap al ponent mitjorn de Mallorca ha estat on, per mort d'aquesta major presència del sol, hem arribat a superar els 20 graus. 23 en el cas de Vila, la màxima avui a l'arxipèlag, però si ens desplaçàvem cap al nord-est de les illes, els registres quedaven bastant més continguts. Per exemple, Manacor, 17 graus, també cap a Sa Pobla, al voltant de 17 graus, Mo, 16, Ciutadella, Vella de 7, ja us dic, temperatures bastant contingudes cap al nord, fins i tot per davall del que tocaria per l'època de l'any, i en vista demà esperam aquests mateixos contrastos cap al sud, tornarem a trobar els registres una mica més elevats. Donant pas ara a algunes fotografies que heu compartit amb tots nosaltres del dia d'avui, fotografies que mostren aquest cel bastant carregat, bastant gris que teníem, i també amb la mà moguda cap al nord de Menorca i al nord de Mallorca, com a conseqüència d'aquesta miqueta de vent de component nord. Ja ho veus, ígols que han permès veure poc el sol durant el dia d'avui en aquestes bandes on, vos comentava, teníem aquesta presència més clara de ígols. Veiem aquestes roselles des del llevant de Mallorca i cap al ponent, ja ho veus, sí que veiem una miqueta el sol, Badia de Palma, també cap a Andratx. I acabarem el repàs amb aquesta darrera fotografia d'aquest arc de Sant Martí que mostrava, idò, aquesta plogudeta que teníem ja darreres hores del capvespre a Sa Porrassa. Veiem cap al ponent de Mallorca que lluïa una miqueta el sol i on més s'ha lluït el sol era a Eivissa i a Formentera. En aquest cas, ja veus aquestes imatges d'aquest cel pràcticament destapat que teníem i tot això també ha afavorit que els termòmetres arribessin als 23 graus. Repassam en aquest punt les imatges del satèl·lit Meteosat, del que passava durant el dia d'avui, aquestes ennigulades que es desplaçaven cap al llevant de les illes. Ja ho veus, tota la Mediterrània Occidental, també la península Ibèrica, pràcticament amb absència total de ígols, però aquesta miqueta de convergència de vent, de tramuntana mestral, nord-est-nord, propiciava també aquesta aparició dels ígols en aquest indret de les illes, com veus, Eivissa i Formentera, fora de les ennigulades. I si ampliam aquesta imatge, anem a veure el satèl·lit Aqua, veiem precisament com quedava tallat a fil de guinevet pràcticament aquesta presència de ígols al llevant de Mallorca i Menorca. Ja vols dir que eren ígols sobretot de tipus baix i en vista demà, com que aquesta convergència de vent segurament la mantindrem, i els ígols tornaran a ser presents en aquestes mateixes bandes on avui els teníem. I partim ara cap a Àustria, partim cap al continent europeu, cap a l'interior, per veure aquesta nevada. I és que aquests dies en general tenen temperatures baixes a bastantes bandes i el fred serà notícia aquests pròxims dies també a moltes bandes del continent europeu. Aquesta nevada que teníem de fet a la ciutat de Villach, a uns 500 metres d'altura, una ciutat que fa frontera pràcticament amb Itàlia i Eslovènia. I ja vos dic, no serà la darrera nevada que visquin a punts de centre Europa perquè aquests pròxims dies continuarà fent fred. I atenció a la setmana que ve. La setmana que ve, segurament, fins i tot nosaltres podríem arribar a baixar una mica més que ara les temperatures. De moment, quedem amb allò que passarà demà i aquests pròxims dies ens manté aquest passadís de vent de component nord, es manté aquesta massa d'aire fred que ha de mantenir les temperatures a ratxa, i després, quan ens acostem al cap de setmana, sí que pensem que remuntarem una mica, pujant les temperatures, sobretot en aquelles bandes on avui teníem més ígols, perquè probablement al cap de setmana tindrem més sol. Però tampoc s'enfilaran gaire, perquè ja vos dic, aquesta configuració on l'anticicló queda cap a les Illes Britàniques configura aquesta miqueta de vent de component
Corrent Nord que impulsa aire més fred des del nord del continent europeu cap a les illes. Per tant, ja vos dic, no pujaran molt les temperatures i la setmana que ve fins i tot poden arribar a baixar una miqueta més. Repassam la previsió que esperam per aquestes pròximes hores, repassam allò que esperam en el cas de Menorca, perquè els núvols tornaran a ser protagonistes, uns núvols que poden deixar de manera local qualque ploguda, pensam no serien fenòmens gaire destacables, però qualque brusca sí que podem tenir. Cel bastant carregat, costarà pena trobar clarianes i aquest vent de component nord continuarà bufant moderat, alterant la situació marítima al nord d'aquesta illa, al sud molta més tranquil·litat. Temperatures, per cert, de Menorca bastant frenades, amb 15-16 graus, per tant, temperatures baixetes en aquest sentit. A Mallorca també trobarem més núvols a la meitat nord de l'illa, es poden tornar a reproduir algunes plogudes, insistim, poc significatives. Cap al sud i cap al ponent poden trobar més clarianes, sobretot durant el capvespre. El matí seria el moment en el que pensam les plogudes són una mica més probables. Les temperatures no canviaran gaire, poden pujar una miqueta, principalment cap a l'interior i cap al llevant, en un moment que bufarà entre fluix i moderat del nord-est de Gregal. I a Eivissa i a Formentera trobarem més sol, en termes generals, però és vera que segurament cap a Eivissa podem trobar qualque núvol més que avui. Tot i això, aquí no esperam pluja, tindrem un cel bastant destapat i de vell nou tornarà a ser la banda de les illes on les temperatures s'enfilin més. Podem tornar arribant a aquests 22-23 graus, preferentment a punts del sud d'Eivissa, per mort d'aquesta miqueta de vent de component nord. Què passarà divendres? Idò, la situació ja vendrà marcada per un cel bastant més destapat en termes generals. A totes les illes recuperarem un ambient assolellat, per tant, deixaríem enrere aquestes plogudes, aquestes plogudetes que hem tingut avui i esperam també demà. I situació bastant tranquil·la. Sí que és vera que encara continuaria bufant una miqueta aquest vent de component nord, preferentment en el cas de Menorca encara es pot traduir això en una situació marítima que continuï alterada, amb àrees fins i tot de maregassa puntualment al nord de l'illa. Per tant, en aquest sentit seria probablement allò més destacable. Les temperatures no canviarien gaire, per tant, mantindríem un ambient relativament fresquet. Podem arribar a superar els 20 graus cap al sud de les illes, però segurament encara no hi arribaríem cap al nord. I pel que fa a l'abans de previsió, sí que pensam que en vista dissabte ja poden pujar les temperatures de manera una miqueta més clara, ja podem superar els 20 graus en més bandes, fins i tot al sud podem arribar a fregar els 25, amb un cel bastant destapat, qualque interval de núvol prim cap al sud de les illes, i en vista diumenge segurament mantindríem una situació de tranquil·litat, en temperatures estables, i ja com vos comentava, com vos avançava fa uns minuts, segurament la setmana que ve esperam alguns canvis, sobretot de la mà d'un nou descens de les temperatures. Si es va complint els pronòstics, probablement la setmana que ve viurem un ambient més fred del que tocaria. Aquesta segona quinzena del mes d'abril sembla que no serà ni de bon tros tan càlida com aquests primers 15 dies que hem viscut. De moment ho deixem aquí, demà tornem, que passeu una molt bona nit.